de la ciutat de Dénia. Tinc l'honor de dirigir-me a vostè com a depositari d'aquesta meravellosa ciutat, la seua, la nostra, la de forans i natius, la Dénia mil·lenària, que avui este grup entusiasta de companyes i companys vol traslladar a l'època actual amb tota la il·lusió, fidelitat i entusiasme possible. Tot això no serà possible sense la col·laboració i la participació de tots, i per això les portes de la ciutat no poden romandre tancades a la festa, però tampoc a la història. És per això que l'honor al que faig referència m'inclina a sol·licitar-li les claus de tan preciada ciutat, claus que obrin avui la porta de la festa, claus que em compromet com a presidenta de la Federació de Moros i Cristians a custodiar-la amb tot el meu interès i la tornarem, senyor alcalde, amb la ciutat intacta, tal i com la prenc en este acte. Si així ho considereu, disposada queda a rebre-les. Em demaneu les claus de la ciutat, moros i cristians de Dénia, i em prometeu omplir-la d'alegria i de festa, de batalles, de càntics i d'arcabusos, d'una guerra de marxes mores i cristianes, entre tropes que avancen imparables al pas que marquen els timbals. Així, on la història representa la batalla, Dénia sempre acaba triant la germanor. La verdadera victòria d'estos dies no es conquista amb l'espasa, sinó amb la convivència. I és precisament aquesta grandesa la que vos fa mereixedors de custodiar Dénia. La ciutat vos obri les seues portes perquè sabem que la celebrareu amb el mateix orgull amb què la cuidareu, que la fareu brillar amb cada pas i en cada gest davant de tots aquells que vindran a descobrir la nostra manera de viure la festa. Que cada acte siga també un reflex del nostre civisme, del nostre respecte i de l'orgull de representar les nostres tradicions. Este és el vostre moment, el que heu esperat durant tant temps, el que començarà a escriure records que us acompanyaran tota la vida. Viviu-lo amb la intensitat i feu que quan s'apaga l'últim compàs de la música i el darrer tro de la pólvora es perda en el cel, Dénia conserve el millor record de les seues festes i de la seua gent. Presidenta de la Federació de Moros i Cristians, capità moro de Ciudad Valies i capità cristià dels Cavallers del Menfort, moros i cristians de Dénia, vostres són. Rendís la plaça al vostre domini. Dénia es rendix perquè hi governen la música, la pólvora i la germanor. Ara sí, als peus del nostre castell, testimoni i símbol de la lluita eterna entre moros i cristians, acaronats per la mirada tendra del vostre vell Montgó, presidenta, en nom de la corporació municipal i de la nostra benvolguda Dénia, rebeu les claus de la ciutat.
senyors, abans d'acomiadar aquest acte, volem expressar el nostre més sincer agraïment al grup infantil de la FEMIC que s'ha encarregat de repartir els ventalls entre el públic. Gràcies també una vegada més Gràcies també una vegada més a Maria per fer que aquest pregó hagi sigut inclusiu per a totes i tots.